Hola de nou i benvinguts a la Mimosa. Avui cuinarem, com que és època de bolets, un risotto de cebs. Comencem. El primer que hem de fer és sofregir la ceba. Jo he escollit una ceba que es diu xalota i la tallarem en forma de brunoise. El brunoise són quadradets petits i ara us explicaré un truc perquè ens quedin quadradets ben petitets. Per tallar la ceba en brunoise ens ha de quedar aquests quadradets petits. Ara us explicaré un truc. Agafem i tallem el cap de la ceba i li tallem la pela, de manera que ens quedi d'aquesta forma, així. Un cop la tenim, sense tallar-li el cul, la partim per la meitat. I un cop la tenim partida per la meitat, farem uns talls així. I després en aquesta direcció, així. 1 i 2. I llavors ja podem tallar i ens surten directament els quadradets. Veieu? Així és com ho necessitem. El primer que hem de fer doncs és sofregir aquesta ceba que hem tallat en forma de brunoise. Ja tenim l'oli calent i tirem la ceba. Ben remenem i deixem que es vagi coent. La ceba xalota és una ceba que estaria a mig camí entre la ceba i l'all. Quan pensem en cebes, sempre ens imaginem una peça, un bol. Això seria la ceba normal. La ceba xalota té més la forma com de cabeça d'alls, però sense la pela de fora, sense aquesta pela. És a dir, les xalotes van com amb un manat totes juntes, sense aquesta pela que tindria l'all entorn que les aglutina totes. La ceba xalota és una ceba dolça i molt suau de gust. Llavors, si no tenim xalotes per fer el risotto, el que podem fer és utilitzar una ceba normal, però llavors hi posaríem un granet d'all. Jo no l'hi he posat perquè aquest tipus de ceba, com us he explicat, està a mig camí entre la ceba i l'all. La ceba estarà a punt quan comenci a tenir un to entre transparent i translúcid. Llavors ja ho tindrem a punt. Ara per ara encara és blanqueta, encara està crua. Jo sofregeixo la ceba amb oli i no amb mantega. Tindrà al final un sabor més suau, però hi ha qui sofregeix la ceba amb mantega. Ara és el moment d'afegir-hi l'arròs. Jo he utilitzat una varietat que es diu carnaroli, que us aniré explicant el per què. Aquesta seria la mesura, són uns 60 grams per persona. Per tant, aquí n'hi ha per 4 racions, però vaja, n'hi tirarem una de més per si tenim algun convidat especial, inesperat. Barregem i ho rossegem. Per què fem això? Doncs perquè els granets d'arròs s'impregnin d'oli i es faci una crosteta al seu voltant. Això farà que després no se'ns trenquin i ens aguantin més la cocció. Jo m'he decantat per una varietat italiana de la zona del Piemonte, que és l'arròs carnaroli. D'arrossos n'hi ha de molts tipus, en trobareu molts tipus, però bàsicament hi ha els arrossos japònics i els arrossos índics. Els japònics són varietats més rodones, més petitetes, i els índics serien varietats més llargues, estretes. Pensem en un arròs basmati, en un arròs jasmí tailandès, en un arròs salvatge. Aquestes varietats les veiem més llargues i més planeres. Els japònics són varietats més rodones, de gra més petit, i dintre d'aquestes varietats n'hi ha dues que són les que més es fan servir per fer els risottos, que seria l'arbòria i el carnaroli. Jo m'he decantat pel carnaroli perquè té un component més alt de la molècula del midó, que és l'amilasa. Això fa que l'arròs, quan tu el cous, quedi més cremós, no quedi tan sec, absorbeix molt més els líquids i els sabors. Però jo m'he decantat per aquesta varietat, el carnaroli. Arribats a aquest punt, hi afegim una copeta de vi blanc. I continuarem remenant, sempre sense parar, fins que el vi
quedi ben absorbit. Arribat a aquest punt, que ja s'ha begut tot el vi, aprofitarem per salpebrar una mica i afegir-hi els bolets. Barregem bé i afegim els bolets. Els bolets, el que he fet amb ells ha estat hidratar-los. Són bolets secs, tal com veuen aquí, els he tallat a dauets i els he posat amb aigua, amb 1 litre d'aigua bullint. Han desprès suc i aquest és el caldo que he fet servir, que ara faré servir per anar a fer l'arròs. Un cop han estat una bona estona, uns 5-10 minuts a dins d'aquesta aigua calenta, llavors he separat els bolets per un costat i el caldo per l'altre. Els bolets és el que acabo de posar ara aquí, ben escorreguts, i el caldo és el que ara aniré agregant aquí. Ara el que farem serà anar afegint el caldo de 2 cullerots en 2 cullerots i esperar a que es vagi empassant tot el suc, sense parar de remenar. No podem parar de remenar. El caldo el tinc aquí perquè necessito que estigui en caldent. Si el poséssim en fred, se'ns tallaria la cocció de l'arròs i no aniríem bé. Llavors, aquí què hi ha? Hi ha un caldo lleuger de verdures, la meitat caldo de verdures i la meitat caldo d'aquest que us he dit de treure, que hem tret amb els bolets deshidratats, a l'hidratar els bolets. Posem un cullerot i un altre cullerot. I anar remenant fins que s'empassi aquests 2 cullerots. Un cop s'hagi empassat aquests 2, uns altres 2. Hem d'estar remenant constantment, amb gestos així envolvents. Veieu? Ja s'ha empassat el suc, doncs ara n'hi tirem 2 cullerades més. I tornem. Ja s'ha begut els 2 cullerots d'abans, continuo remenant i n'hi posarem 2 de més. Jo l'he fet de ceps, però en època de bolets hi podeu posar els bolets que vulgueu, el que passa que a mi jo sento predilecció per als ceps. I l'he fet només amb ceps, també el podeu fer amb ceps i una mica de trufa, amb ceps i espàrrecs, amb alguna verdura, de bolets variats. Podeu fer-ho de la manera que vulgueu. Es diu que el risotto ha de quedar al dente. Al dente no vol dir dur, vol dir que quan tu mossegues un granet d'arròs has de notar una certa consistència, però no que estigui dur. Si està dur, està cru. Ha de quedar al dente. Aquí encara ens falta una miqueta. Continuem remenant, foc lent, que no corri. Es va deixant anar l'almidó de l'arròs i el no parar de remoure fa que tot ell vagi quedant molt amorós. Aconseguirem fer-lo encara més amorós afegint-hi el que ve ara en el pas següent, que és el formatge. En aquest cas, jo m'he decantat per un formatge italià que es diu Taleggio, que és un formatge que es fondrà i ens donarà una textura molt cremosa. Hi ha gent que hi posa crema de llet, hi ha gent que hi posa mantega, hi ha gent que hi posa parmesà ratllat. Pots posar-hi el que vulguis, el que tinguis a mà, inclús si vas molt apurat una mica de llet. Però jo m'he decantat per aquest formatge, el Taleggio. És un formatge que el trobareu en les formatgeries especialitzades. És d'una forma així quadradeta, per fora una crosta molt fina, que pot ser de color una mica vermellós o de color groguenc, aquí ja en dic una mica. És un formatge de pasta cremosa. Si no en trobeu de Taleggio, perquè ha de ser una botiga una mica especialitzada en formatges i en formatges italians, també us podeu fer servir gorgonzola. La qüestió és donar-li una cremositat a través de la mantega, la crema de llet, el formatge. El que passa que jo he tingut la sort de trobar-ne i per això l'he portat. Ara tirarem un parell de cullerons més
perquè acabi la cocció, estem quasi arribant al final. I en aquest moment hi afegirem el formatge. Jo ja el tinc tallat a dauets, així es fondrà més ràpid. I es tracta ara, com tota l'estona hem fet, d'anar remenant. Veieu el formatge, els quadradets que hi he tirat, es van desfent, són els que ens aportaran aquesta cremosita. Ho hem d'anar integrant. En general comptem que per fer aquest plat, diguem, entre 20 i 25 minuts, si tens tots els ingredients preparats i només vas fent, però clar, depèn de la potència del foc, de l'arròs, de la cassola, depèn una mica de tot. Bé, jo crec que això ja està, i ara el que farem serà emplatar. Una olor, uf! Això jo crec que ho acompanyarem amb un vinet blanc, fresquet. Per acabar el plat podem decorar-lo amb una mica de parmesà, que el posaríem així aquí a sobre, amb la mateixa escalfor de l'arròs. S'anirà fonent, posar uns trossets així, i una mica de cibulet, que és el que coneixem com a cebollín. Molt bé, espero que us hagi agradat la recepta, que les proveu de fer a casa, i jo ara me menjaré aquest platet de risotto de bolets acompanyat amb un got de vi blanc de most, de Masia Serra, fet amb varietats autòctones d'aquí de l'Alt Empordà. Moltes gràcies i ens veiem en 15 dies.